vaig ens trobam en el tema 7, lliurament 7, i és què et poden trobar a la Seguretat Social, quina estructura organitzativa, quines prestacions, quines situacions, la teva petjada com cada vegada, quines obligacions. En aquest apartat primer tenim un poc el concepte que seria el principi de la Seguretat Social a Espanya i com se crea, quines característiques pròpies té i el que surt d'aquí. Passam, l'estructura organitzativa, quines modalitats, contributiva, no contributiva, de bon bé, i quines prestacions sanitàries i econòmiques. I llavors n'hi ha unes que són les no contributiu assistencial. Tenim un petit cas pràctic. Aquí tindrem el règim general, d'ara endavant, i règim especials. En principi és entendre qui està protegit per aquestes prestacions i qui està a unes altres. Té que veure sempre, per exemple, un treballador per compte propi, clar, ja no està dins el règim general, i depèn de la feina, l'assegurança escolar, són coses concretes que no compleix totes les característiques i tampoc no vol dir que hi hagi un contracte de treball a nivell d'aplicació de l'Estatut dels Treballadors. Entitats gestores, tenim IMSS, Insalud, IMSERSO. I altres serveis, recordeu, aquí tenim IMSALUT, perquè són prestacions concedides i també tenim la Conselleria d'Afers Socials i Esport. Han d'anar a fer segons quines gestions i estan repartides. I llavors, entitats col·laboradores, que serien les mútues, que ajuden en la tramitació. La fan com si fos intermediaris. Realment, després, per una banda, ara tenim les obligacions de les empreses, aquí trobareu quines són les empreses, quan contrata un treballador, que té que veure si ha fet feina, no ha fet feina mai, l'ha de donar alta. Llavors tenim aquí l'obligació de cotitzar, contingències protegibles, quina situació en tenim. Comunes professionals, això ho heu vist un poc ja quan feien la nòmina. Si bona recordeu, cercaven les bases de cotització i d'aquí seria estar en percent amb aquests dobles que en fan, i a on van. Això ve de la nòmina, és un poc de repàs, i se cerca la base de cotització, recordeu. Llavors, trobarem les cotitzacions de seguretat social. Aquí hi ha un supòsit pràctic d'aquest treballador, en Miquel Mascaró Grau. Tenim, hem de calcular les seves bases de cotització. I que tenim? Que té un sou base de 1.200, dues pagues extra, només de sou base. I tindrà dues bases de cotització, les meritacions cobrades. Aquesta part és repassant realment el que ja van introduir en altres temes, i cercant les bases de cotització comunes, com que no hores extres, els professionals serien el mateix 1.400, i un altre supòsit 2 que tenim que fa hores extraordinaris. El sou base és el mateix, és perquè compareu la situació, i té dues hores extra que per les dues cobra 30 euros, i que els hi posen a damunt la nòmina. Han de tenir clar, això no són hores extres, són hores extres que les posen com un sou més damunt la nòmina. Recordeu que hi ha un tòpic que són 80. A partir d'aquí seria que, clar, s'està acabant que contratin altres persones. Tenim la base de cotització, que és la mateixa, i les hores extra és aquí on les contingències professionals, ara hi sumarem els 1.200 més les 30, i la part proporcional, 1.430. Total base de cotització, prestació professional, 1.430. I que afegim que les cotitzacions de les hores extres, una altra línia a part perquè pagam un impost. Per tant, aquí ho podeu fer més calma, anirem repassant. Aquí teniu, farem el vídeo d'això, diferents prestacions. Un esquema, no entrarem a totes, entrarem a les principals. Aquí teniu l'accés a la web oficial, tots supòsits, aquí. Tenim assistència sanitària, quins són els requisits per tenir dret en aquesta prestació. I teniu també com treure, un vídeo amb unes preguntes, la targeta sanitària europea. Llavors tenim el cas d'incapacitat temporal, vol dir que durant un temps jo no puc anar a fer feina. I pot ser per malaltia, com una o professional, puc tenir un grip o un accident. La diferència entre malaltia comuna i accident de treball serà la manera de calcular la base de cotització, que ho feim sempre en somés anterior a la baixa. I la causa d'incapacitat fa que, en cas de malaltia comuna, el 60% de la base reguladora des del quart dia i fins al dia 20. A partir d'aquí és el 75%. En el cas d'accident o malaltia professional, aquest percentatge és un 75% i és el dia següent a la baixa. Si havia tingut accident, demà sí que ja cobraré. Això ho veureu, aquí està més explicat, tenim un cas pràctic de cada un, amb els mateixos números semblants.
I llavors ens trobarem incapacitat permanent. Permanent vol dir que aquí ja no tindré recuperació. Hi ha diferents graus i segons els graus pot tenir un tant per cent de discapacitat, que és un document independent de la prestació de seguretat social. Ja ho veureu un poc en això. Aquí teniu els que són i bé, dos casos pràctics també. Llavors passaríem a més supòsit pràctic de cada cosa. Aquí teniu la introducció, llavors teniu una incapacitat temporal per una malaltia comuna, un cas pràctic, i una altra incapacitat laboral per accident laboral. Està posat per separat, ho heu de fer en calma, i ja sí, també vos explicaré un poc més. I llavors tenim aquí l'atur, que pot ser a nivell assistencial, contributiu, les condicions que s'han de complir, i tindríeu un supòsit resolt també. Aquí, i com s'hi pot accedir, recordem, aquí, els temes d'incapacitat, com se fan els càlculs, que això sí que ja n'hi haurà un per l'examen definitiu. Bé, moltes gràcies i bona feina a tots.